Aprofitar la fusta, el tacte, el color, l'olor o la textura és el que pretén l'Eliseu Guillamón, autor de La cuca dels pins. La cuca dels pins es troba al Parc Pompeu Fabra i es tracta d'una escultura feta amb troncs d'arbres morts per donar a aquests arbres una segona vida útil. La idea és que aquesta cuca dels pins sigui un lloc per venir-hi a jugar, per enfilar-se, per saltar, per venir a berenar o pel que sigui. És fer servir els troncs, quan l'arbre ja és mort, doncs fer servir els troncs per alguna cosa més que per cremar. Aprofitant que els arbres de l'Avinguda Verge de Montserrat s'havien de tallar, l'Ajuntament va decidir encarregar a l'Eliseu una escultura. L'Eliseu va decidir col·locar la cuca sota els pins, ja que és on sol viure aquest insecte, i així recrear aquella cuca que no es pot tocar. Van estar entre... primer tallar-los del lloc, deixar-los, va anar molt bé deixar-los uns mesos a assecar, els arbres, perquè els arbres es belluguen quan la fusta està seca, es va assecant, va agafant formes i va agafant gestos, van estar dos o tres mesos o quatre assecant-se aquests arbres i després tornar-los a portar cap aquí, decidir la posició dels arbres en funció del terreny i de la forma que volíem fer i després polir la pell de l'arbre per intentar-li treure el màxim d'escorça, arrodonir les puntes, arrodonir els cantos, treure-li les coses perilloses. Tot això perquè fos còmode per seure i còmode per fer-lo servir i perquè pogués complir tota la normativa que ha de complir. Qualsevol cosa que posem en un parc ha de complir una sèrie de normatives, que no totes les coses les compleixen perquè és impossible, però com que això es vol, bueno, de fet s'ha certificat com una àrea de joc infantil, doncs ha de tenir una sèrie de limitacions, de característiques. Les coses no poden punxar, no poden tenir una alçada determinada, no es poden bellugar, una sèrie de condicionants, i aquesta estructura doncs ho compleix. L'Eliseu, com a passatgista, no s'ha estrenat amb la cuca dels pins. Fa 13 o 14 anys va fer el drac de la Serreta. Aquest drac està fet amb un cedre que va morir i l'Eliseu va decidir aprofitar per tal de fer una escultura en la qual els nens hi poguessin jugar. El 2011 es va decidir reformar el drac de la Serreta, fent perdre l'essència que li havia volgut donar l'autor com a lloc on poder descansar, jugar o seure. Els arbres tenen unes formes molt curioses i el drac de la Serreta era clar que havia de ser un drac, no podia ser una papallona. I aquests pins, doncs, simbolitzen això. Altres peces que he fet doncs no tenen un motiu concret. Havíem fet algunes escultures amb arbres de 20 metres que no té un nom concret i els nens s'enfilen igual i juguen igual. No cal que tingui nom aquí, mira, em va venir de gust que fos la cuca dels pins. Sobretot per això de les iaies. No les toquis, no les toquis. Doncs aquestes sí que es poden tocar. Però no només el drac o la cuca dels pins són obres de l'Eliseu. Cardedeu té molts racons on el passatgista s'hi ha deixat veure i dels quals encara hi guarda un record. És un dels projectes que més me'n recordo de quan havia estat treballant aquí a Cardedeu, era aquest parc del Pompeu Fabra, la zona de jocs que estem ara, que el vam fer amb el Consell d'Infants, amb els nanos del Consell d'Infants, l'any 99. L'any 1999, i a la Tirolina, aquest pont, tots aquests pèndols fets també amb troncs i fets així d'una manera diferent, és un dels projectes més xulos que vam fer en aquell moment. I encara duren, i encara funcionen.